Benvinguts i benvingudes a una nova edició del videopodcast Fem Vall d'Hebron amb tu. Som al restaurant Arrels i avui ens acompanya la Raquel Canovas, subdirectora de Tecnologia Mèdica. Raquel, moltes gràcies per acompanyar-nos, gràcies per acceptar la invitació. Ha sigut una invitació forçadeta, Perquè tenia moltes ganes de parlar amb tu, nosaltres, i que tothom t'escoltés, tot l'hospital, la gent de fora, per conèixer-te i conèixer el que feu. Què estudia una directora de Tecnologia Mèdica? Què has d'estudiar per acabar sent això? Bé, jo vaig estudiar enginyeria industrial, perquè quan jo estudiava no existia l'enginyeria biomèdica, però de fet tu pots estudiar qualsevol carrera que tingui una base tècnica. Pot ser físic, pot ser telecos, pot ser enginyeria biomèdica, que ara n'hi ha, però el que és important és l'aprenentatge en l'hospital, perquè un hospital té una especialització molt gran. Igual que a tu no t'agradaria anar amb un radiòleg com un cirurgià que no hagués fet l'especialització dins l'hospital, doncs els enginyers és el mateix. Un hospital és com un vaixell, és autònom. Té una central elèctrica, té unes instal·lacions de gasos medicinals que són supercomplicades, té uns quiròfans que tenen unes solucions elèctriques molt diferents de qualsevol altre edifici. Llavors aquí treballen enginyers, mantenir els equips mèdics, arquitectes i enginyers portant les obres, manteniment, enginyers tècnics, i després també hi ha enginyers biomèdics o altres tipus d'enginyers treballant en simulació o en la unitat d'impressió 3D. Llavors, tota aquesta formació, per molt que tu a la carrera aprenguis els fonaments de l'enginyeria o de la física o de la mecànica de fluids, l'electricitat, s'aprèn estan a l'hospital veient com funcionen i quines són les necessitats dels nostres metges, les infermeres i dels pacients. Per això, des de les associacions dels col·legis d'enginyers i les societats científiques, estem intentant que s'implementi l'enginyer intern resident, com fan els residents, que tens l'R1, l'R2 i l'R3, doncs l'R petit comença i li deixes fer unes coses, a l'R2 li deixes fer unes altres. Jo me'n recordo el primer cop que vaig entrar a un quiròfan, com un elefant en una catxarreria, i em van parar 3 persones, perquè me n'anava directe on tenien tot l'instrumental. L'instrumental, que l'han preparat allà superbé per la cirurgia, si tu el toques, tot allò s'ha de tornar a portar a esterilitzar i tens que tornar a començar la cirurgia un altre cop. Totes aquestes coses que són del dia a dia, com funcionen els processos dels hospitals, les coses que no pots fer, les que pots fer, les que són perilloses, s'aprèn learning by doing. Exacte. Jo només t'havia preguntat què vas estudiar, però ja has fet 5 cèntims de la vostra professió i del que s'aprèn aquí també. Però això que vas estudiar, quan vas començar a estudiar, què volies ser de petita? Doncs jo en realitat no tenia una vocació, jo era molt bona en mates i volia fer exactes, i la meva mare em va dir: tu que has ser profe tota la vida, que a mi em valoro molt la feina dels professors, però a mi m'agrada més estar en producció, fer projectes, innovar. I ara ja he trobat la meva vocació, que és l'enginyeria clínica al Vall d'Hebron, que és el que m'agrada. Entre el que volies fer de petita i el que ets, més o menys ho has acabat lligant? A veure, jo soc una persona molt pràctica i sí que estic fent una feina pràctica, creativa i estratègica, que va una mica amb la meva personalitat. De fet, quan tu ets petit no tens ni idea del que pots fer, ni saps. Jo no sabia que hi havia enginyers als hospitals. Vaig aparèixer aquí una mica per casualitat. Quan vas començar a la universitat, tampoc? No hi havia, i jo no ho sabia. De fet, hi ha enginyers treballant en totes les coses. M'ho podia haver imaginat, però la veritat és que no ho vaig pensar. I llavors, quan acabes la carrera, què passa després? Com acabes arribant a Vall d'Hebron? A veure, les primeres feines. Jo anava per al món de les energies renovables. Vaig fer industrials, tècniques energètiques, vaig fer projecte a Alemanya, tot en el món de les renovables. I treballava a l'Institut Català d'Energia. I llavors una amiga meva estava treballant al CatSalut, va marxar i li van demanar gent per fer entrevistes. I jo vaig pensar, i això de salut què és, no? I llavors vaig treballar a l'hospital de Mataró, o sigui, amb el CatSalut, però fent l'hospital de Mataró, i després va sortir una feina al Vall d'Hebron. També vaig anar a fer l'entrevista una mica pensant, això del Vall d'Hebron és molt gran, donava una mica de respecte. Però em va fer més curiositat que respecte. I al final, des de l'any... Com aquesta entrevista, no? Sí, des de l'any 99, abril del 99, que estem aquí.
Bueno, de fet, el meu primer cap d'any al Vall d'Hebron el vaig passar a l'hospital, perquè va ser... Això, què va passar? Va ser l'efecte 2000, que tothom es va tornar boig, que s'havia d'acabar el món, i nosaltres vam revisar tots els equips, que al final no en teníem tants, que canviaven de dígit perquè només teníem 2 dígits i s'havien de morir. Vam fer les actualitzacions que ens van dir les empreses i no va passar res. La veritat que, en realitat, no me'n recordo, amb el cap de manteniment, que estàvem tots una mica en plan, a veure, les 12 campanades, què passarà aquí? O sigui, vas passar aquí al final d'any? Sí, tota la nit. Bueno, a les 4 del matí vam marxar, perquè estava tot ok. O sigui, va ser molt divertit, perquè estaven trucant, ens van donar walkie-talkies, linternes, llavors trucaven des de Balmes, des del centre corporatiu. Vall d'Hebron, tot bé? Nosaltres, sí, Vall d'Hebron, tot bé. Una anècdota. Molt bé. Escolta, 26 anys. Tu vas començar pràcticament 15 anys, llavors, no? Perquè ets molt jove. 26 anys són molts anys. Són molts anys. Com recordes aquells primers dies a Vall d'Hebron? Bé, o sigui, quan jo vaig començar, estava sola. Jo vaig començar a la General, després va venir el doctor Colomer i va dir ara no som 3 hospitals, som un hospital. I llavors vaig haver de portar trauma a l'infantil i tota la perifèria del Vall d'Hebron, perquè tenim el Pere Virgili també i alguns CAPs. I no tenia ningú que m'ajudés. Ara som un equip i som un equip ja de gent que pues això que dic, no? Que comences a aprendre i tens algú que t'ensenya. Era diferent perquè cada hospital, encara de ser un únic hospital, té la seva idiosincràsia i és un món molt diferent, Trauma és més petit, tot funciona veu a veu, no es registren les avaries, per exemple, a Trauma. Nosaltres tenim un programa que es fan les notificacions de les avaries i és com la història clínica del malalt, però dels equips mèdics. Jo sempre dic que als hospitals hi ha 3 coses que curen, les 3 M's. Els metges i les infermeres, els medicaments, jo sóc filla de farmacèutic, i les màquines. Nosaltres, els enginyers clínics, som els doctors de les màquines i ens hem d'encarregar que funcionin i estiguin disponibles. És la nostra feina i facilitar la feina als assistencials, perquè som un servei de suport a l'assistencial i això tenim clarinet. Quantes màquines hi ha a Vall d'Hebron? Si podries dir una xifra. Tenim petites, grans... No, tenim 38.000 equips inventariats, que la gent d'inventaris fa molta feina i treballem molt properament per anar ordenant aquest inventari, perquè part de la nostra feina també és saber com està el parc d'equips, com s'han de renovar, que quan els hi toca, i anar a buscar diners, i anar a fer inversions. I a trobar-los, perquè els trobes, em costa. Sí, els trobem. 38.000. 38.000. De tamanys diferents. Clar, cadascú son pare i sa mare. O sigui, és lo bonic de la... O sigui, absolutament tot està inventariat. No hi ha cap petita màquina inventariat. Que tinguem controlada. No, i a més, a veure... Quantes màquines teníem fa 26 anys, ho saps? És que no ho teníem tan ben inventariat, perquè la gent d'inventaris ha fet molt bona feina. Pensa que... La primera xifra que tenim inventariada, quina és? No et sabria dir, 17.000, però és que ara també inventaríem els accessoris, o sigui, perquè l'inventari va bé per traçar les avaries de les parts dels equips, també. Un ecògraf té l'ecògraf i la sonda. Tu has d'inventariar també la sonda per saber quants cops se t'ha espatllat, perquè una sonda ecogràfica té molt de cost. O sigui, nosaltres hem de mantenir els equips, però també mirar els costos, perquè som un hospital públic i quan més diners estalviem, més equips podrem comprar i més pacients podrem tractar, també. Nosaltres tenim unes 15.000 reparacions a l'any, que les fem unes amb els tècnics que tenim aquí a l'hospital i les altres amb empreses externes, que hem de fer contractes, bueno, tot té unes feines farragosa també de contractació i administrativa, que també forma part de la nostra feina, no? Explica'm com ho fas quan has de comparar, per exemple, l'equipament d'un nou quiròfan. Com ho vas fer, per exemple, amb el bloc quirúrgic o coses així? Quin és el procediment? Com ho fas? A veure, que la gent conegui com ho fem en el dia a dia. Com jo dic, som suport a l'assistencial. Metges, infermeres i tothom que treballi en aquesta unitat. Nosaltres, jo sempre dic que som els traductors entre la part tècnica i la part assistencial. Llavors, tot comença perquè hi ha un pla funcional, hi ha una arquitectura, que normalment ja ens la donen quan arribem a nosaltres, el plànol de la planta ja està fet,
Nosaltres treballem revisant els circuits, els processos i quines coses es poden millorar i com la tecnologia pot ajudar a millorar aquestes coses. Llavors, fem el pla d'equipament. Per exemple, en el bloc quirúrgic, una de les coses que vam fer, que va estar molt bé, és el tema de la logística, perquè la infermera és un bé escàs, són unes grans professionals. No han de fer de mosso de magatzem. Es van muntar tot el carrusel vertical, van muntar tots uns carros, uns circuits, perquè el picking, en agafar el material, no ho hagués de fer infermeria. Després vam veure un altre problema que hi havia als quiròfans, que quan tu, a l'instrumental aquest que jo anava a tocar, l'has de portar a esterilització. En esterilització el renten, l'esterilitzen i veuen si està espatllat. Llavors ens el porten a nosaltres per reparar. A vegades no arriba la peça reparada a temps i la caixa no està completa. I arribava la caixa a la cirurgia i faltaven peces. I a vegades, no moltes, s'havia d'anul·lar la cirurgia. Anul·lar la cirurgia és pecat mortal. O sigui, no es pot anul·lar la cirurgia. Això jo ho transmeto al meu equip i ho tenen superclar. Llavors, el que vam fer és fer una solució de traçabilitat peça a peça vinculada al manteniment, de manera que garantim que sempre que arriba a la caixa està tot i no s'ha d'anul·lar la cirurgia. Allà, al bloc quirúrgic, també vam posar el tracking de pacient per fer la primera sala d'espera virtual, que vam aconseguir evitar l'angoixa aquesta que tenen els familiars de que no saben què està passant. Igual el cirurgià diu, la cirurgia triga 2 hores, però triga 2 hores des de que comença ell. Abans hi ha molta feina. Llavors han passat 2 hores i la gent comença a pensar, ai, que este s'ha muerto. I llavors... Deixa'm aprofitar, Raquel, per insistir a tothom de que pot baixar-se l'app del meu Vall d'Hebron, en el qual poden fer el seguiment de la cirurgia, entre altres moltes coses del pacient. Perdona. No, la cunya publicitària. No, és una eina molt bona i que cada cop té més funcionalitats i és cap on hem d'anar. M'agrada molt quan dius que li dius al teu equip que no es pot aturar cap cirurgia, perquè hauria de preguntar-te justament això. Quan compres un aparell, quan compres una gran inversió, una part de tu pensa això beneficiarà els pacients? Hi ha una part de tu, d'empatia en aquell moment que estàs fent aquesta negociació, etc, o estàs pensant en tecnologia, una part de tu pensa en les persones que es beneficiaran d'això? Jo penso sempre en els pacients. O sigui, no, és veritat, perquè al final en aquest hospital podem estar tu, jo, la meva mare, el teu pare. Jo me'n recordo que un dia un tècnic estava fent un preventiu per la tarda d'un carro d'anestèsia i li dic, què fas? Si aquest equip ja li hem fet el preventiu fa una setmana. O sigui, els preventius, que és el manteniment que tu fas amb els equips mèdics per evitar una avaria posterior, tu saps els fabricants ens diuen quines peces es poden espatllar i les canviem abans que s'espatllin. Llavors, nosaltres fem els preventius que ens diuen els fabricants. I aquest tècnic deia, és que demà operen a la mare del no sé qui, un col·lega seu. Dic, però escolta, aquí cada dia operen a les nostres mares. I nosaltres, la nostra feina és garantir la seguretat dels equips i que estiguin disponibles. La disponibilitat, això que dèiem de que aturar el quiròfan, aturar l'activitat assistencial, és pecat mortal. Nosaltres ho intentem fer, no sempre es pot. I com ho fem? Quines estratègies tenim? Doncs tenim equips de reserves, anem a buscar un equip que igual s'ha trencat un equip de quiròfan de la General i anem a buscar l'infantil que ens el prestin si avui no el necessiten, demanem préstecs a la indústria, o sigui, fem mans i mànigues perquè no s'aturi. Tot això ho hem de fer de la mà de la indústria, amb la seva complicitat, però cadascú al seu lloc i amb els costos que siguin raonables. Això que tu em deies, a mi em flipen les maquinetes i jo sóc una emocionada com els metges i sempre veig amb això podem fer un tractament i la tecnologia mèdica per això s'ha invertit tant, perquè les màquines evolucionen i permeten fer tractaments diferents que milloren els resultats dels pacients, però tampoc no ens podem tornar bojos. Jo sempre dic, a veure, això quin valor afegit aporta, no? I què em costa de més? O sigui, hi ha tecnologies que no han evolucionat i altres, perquè tu pots, un equip mèdic, fer-lo més maco, més amigable, que sí que és veritat que serà més intuïtiu, però que no faci més coses, no tracti més coses o no tracti millor. A mi el que m'agrada és la tecnologia disruptiva, que suposa un salt en el tractament. I això és el que intentem tenir en el Vall d'Hebron, que ens costa, per exemple, les consultes externes de pediatria van ser un challenge, perquè
és supercomplicat. O sigui, pensa que l'Hospital Infantil és el que té més TASURs de pediàtrica de tota Espanya. Totes les especialitats de diagnòstic i de tractament estan a les consultes externes de l'infantil. Això vol dir que vam haver de comprar una quantitat de màquines superrares que no tenia ningú i que aquesta serveix per això. I això què fa? Va ser supermaco i és el que a mi m'agrada de la tecnologia mèdica, que hi ha les grans empreses que tenen uns equipaments molt clars, no? Els TAC, les RESOS, tal, que van evolucionant, però després està superatomitzat. Hi ha molt pirat por ahí inventant-se coses amb metges que després acaben sent absorbits per les grans empreses, però que en el fons són com startups que li diuen ara, però que han existit tota la vida, no? Apassionant aquest món que descrius. Jo crec que molta gent no el coneix i no ho reconeix, no el coneix ni el reconeix, perquè no sé si rebeu felicitacions per part dels pacients per la vostra gran tasca de mantenir els equipaments bons, sí? No en rebem. Atenció, ciutadana, no rebem felicitacions per l'equip de tecnologia mèdica, no? No, a veure, rebem... Sí, o realment alguns pacients sí que te'ls has trobat, gràcies, perquè sé que al darrere hi ha tot aquest esforç. La gent no, però és que, o sigui, nosaltres, com t'he dit, pensem en el pacient com a l'usuari final i com si fos la meva mare o la teva. Però els nostres clients, o a qui nosaltres donem servei, són els metges i les infermeres. I jo sé que els metges i les infermeres d'aquest hospital ens estimen. Ens estimen molt quan comprem, s'emprenyen amb nosaltres quan reparem o anem tard o no anem prou afinats, perquè també passa. Però nosaltres, infermeria, que són les que curen els pacients, són les grandíssimes professionals i tenim molta complicitat, perquè elles ens diuen quan hem de córrer, llavors volem, i quan podem anar més tranquils. O sigui, ens ajuden a prioritzar, perquè són, al final, les responsables de l'equipament mèdic en les plantes, en els quiròfans, a les UCIs, totes aquestes àrees o consultes externes que estan tan tecnificades, tenim molt bona relació amb infermeria. I amb els metges fem més la innovació, els nous equipaments, i també tenim superbona relació. Justament anava a preguntar-te això. Com és aquesta relació amb els metges i les infermeres? Tens amics entre aquest col·lectiu? Sí, clar. O sigui, aquests són els que ens feliciten i amb els que a vegades tenim friccions si no anem prou ràpid, però ens portem molt bé i tenim... Clar, fa molts anys que estem tots aquí, no? A l'Hospital Vall d'Hebron té fama de ser una mica peleón, no? Però la gent és supercompromesa. Això que jo he dit de la vocació ho té tothom aquí. I amb el Covid es va demostrar. Quan aquí s'ha de donar el callo, no? No sé com es diu. La gent arrima a l'ombro i es compromet. I és el que va passar amb el Covid, també, no? I tothom... Jo me'n recordo amb el Ricard Ferrer, amb l'Abadías, amb la Rocío, amb l'Edu, vam estar a la guerra, i jo espero que no torni a passar. Va ser molt complicat, però va ser una feina d'estratègia, de serenor, de molt de treball i de molta complicitat entre tots. I aquesta complicitat de treball en equip entre tots els estaments, perquè amb els saladors treballem superbé, també. Vull dir, amb inventaris, amb la gent de contractacions, amb els de comunicació, no tant. No, vull dir que jo crec que som un bon equip tots plegats. I la relació amb la indústria com és? La relació amb la indústria és bona i com he dit abans, cadascú ha d'estar al seu lloc, perquè nosaltres som un hospital públic i comprem per concurs públic i volem pel Vall d'Hebron la millor tecnologia al millor preu. I no ens oblidem que el Vall d'Hebron és un aparador. O sigui, la indústria també li interessa posar els nous productes aquí. Llavors ens han de tractar bé. I no ens han de tractar bé només quan comprem, sinó quan mantenim, perquè a vegades hi ha departaments de tecnologia mèdica en altres hospitals que el departament de compres i de manteniment no és el mateix. Aquí sí, està tot unit. I és molt important perquè tu quan compres has de saber què et costarà durant tota la vida útil de l'equip, què et costarà el manteniment i què et costaran els fungibles. I tot això s'ha d'apretar a la indústria, negociar també. Tenim complicitat a l'hora que ens ajudin a manteniments. Les empreses de lactomedicina, per exemple, no treballen al cap de setmana normalment. Però jo tinc la tranquil·litat de que si hi ha un problema puc trucar als jefes dels caps de segons quines empreses. En consta. I poden venir, no? I això, aquesta relació, que a vegades és de m'has de fer molt bon preu i a vegades és d'ajuda'm, i després també està la part d'innovació, perquè nosaltres volem també retar una mica la indústria a que innovi amb nosaltres, faci els equips més humans i més amables, i ja hem fet coses d'aquestes, no?
Com, no sé si vols que te les expliqui. Digues les que creus que són més importants en aquest aspecte. A veure, La gent ho conegui també. No, per exemple, nosaltres amb una empresa de radiologia vam muntar amb l'Arican el primer quiròfan híbrid... Doctor Fuad Arican, neurocirurgià. Neurocirurgià, el primer quiròfan híbrid de neurocirurgia a Europa. Però és que ni l'empresa en sabia... Sí que sabien com funcionava el seu equip, òbviament, però la integració amb la taula quirúrgica i les posicions que volia per operar el doctor Arican, 2 dies abans d'obrir els quiròfans, no acabaven de funcionar bé. El Fuad i jo estàvem pensant, ens foten al carrer. Al final ho vam arreglar, vam girar la taula, vam fer un... Però 2 mesos després teníem un upgrade, una modificació d'aquest equip que donava les prestacions que ens necessitaven. I jo crec que això a l'empresa també li ha servit per vendre més d'aquests equips. A la UCI vam fer l'Smart UCI. Nosaltres, quan compràvem l'equipament de la UCI, ens trobàvem que cada empresa tenia la seva central, la seva pantalla, per mirar els seus equips. 5 pantalles diferents. Vam dir, això no pot ser. Hem de centralitzar-ho tot en un únic punt perquè les infermeres i els metges puguin veure tot concentrat, prioritzat, i puguin reaccionar per curar el pacient, bueno, per tractar el pacient com Déu mana, no? Ara estem fent la 3.0 amb la planificació i digitalització i tot això... Parlarem de què estàs fent el present i que esteu ideant pel futur, però... Deies, a Vall d'Hebron són peleones, i tu especialment, perquè quan la negociació... Jo t'he vist negociar i ets una dura negociadora. Fas molt bé la teva feina en aquest sentit. És necessari. Home, torno a dir... Amb la indústria, dic, eh? Sí, perquè jo sempre dic que això ho paguem tot. De fet, els hi dic als comercials que m'estan fent el descompte, però que se l'estan fent ells mateixos, perquè això és dels impostos públics. Vull dir que... I també, a vegades, el que diem nosaltres, no compres només tecnologia, compres una relació, segons quins blocs d'equips o quins volums, amb l'hospital. I ha de ser una relació de formar, de créixer junts i d'innovar i de millorar les coses. Escolta, tornem una mica enrere, això que odien els guionistes d'aquest programa, tornem una mica enrere al 99. Has començat el 99, m'has parlat d'aquell cap d'any on veu estar pendent del canvi de l'any 2000, i després, els teus primers anys a Vall d'Hebron, com evoluciones, com creixes, què fas? Com recordes aquests primers anys? Clar, ara m'estàs parlant del que fas en els darrers anys, però tu tens aquí 26 anys. Què feies al principi? Com vas evolucionar a Vall d'Hebron? No, o sigui, al final la feina és com sempre la mateixa, però la vas aprenent i la vas fent cada cop millor, en el sentit de que nosaltres fem 2 coses, bàsicament. Mantenir i comprar. Mantenir, ja us he dit, doncs tens el manteniment preventiu, que és avançar-te a l'avaria, el correctiu, que és arreglar l'avaria. Jo no sé cada matí què passarà i si hi ha un foc, doncs tinc un equip boníssim que l'apaga, però si no, doncs igual haig d'anar jo. I les alertes sanitàries, que són els mateixos proveïdors que et diuen aquest equip pot tenir això perquè han reportat un incident d'un altre hospital i tal. Llavors, això quan nosaltres vam començar, no hi havia notificacions d'avaria. Va ser arrel d'unes reunions d'aquests processos creatius conjunts de tots els hospitals que vaig apretar perquè es votés, perquè s'introdueix un GMAO, que es diu un programa de gestió de manteniment. Llavors, les notificacions d'avaries ara estan registrades i podem tenir aquesta història de les avaries, les podem traçar, podem saber quants dies han trigat, podem fer... O sigui, intentar fer-ho més ràpid, fer-ho millor, seguir els pressupostos. Això va evolucionant. Després, també, a mesura que vas tenint més equips, abans els concursos eren menys complicats, ara són més complicats de fer. Tens més temps per fer estudis de mercat, mirar el que hi ha, negociar, publicar. Cada cop, ara, des del Covid fins ara, s'ha invertit un munt, perquè els polítics s'han adonat que calia invertir en sanitat. O sigui que els enginyers clínics dels hospitals no hem descansat, perquè ha passat el Covid i després les compres post-Covid. Hem comprat més que mai. Això vol dir molta feina. Tot això ha anat evolucionant a millor. La tecnologia canvia d'una manera espectacular. O sigui, ara, amb la digitalització, la nostra obsessió és que la dada vagi a la història clínica. Que la història clínica és del pacient, és propietat seva. O sigui, no només que vagi la placa de radiologia que la tens a la meva salut, sinó que
pues, l'informe de l'otorrino de com estàs de l'orella o la prova de pneumologia. Totes les proves han d'anar a la història clínica i totes haurien d'anar estructurades. Per què? Perquè les dades són un tresor. És com una mina que tu has d'explotar. I amb aquest carbó, amb aquestes dades que tens, tu les explotes i és el futur de la medicina, perquè fas ciència amb intel·ligència artificial i és com evolucionarà al final la medicina. Pensa que la medicina ha canviat moltíssim. O sigui, tu tens uns aparells de radiologia que al final, al principi només et feien una foto, no? La Madame Curie de la mà, i ara tens tècniques que et fan vídeos que pots entrar al cor o al cervell i tractar-lo sense obrir-lo, pots fer radiologia intervencionista de quiròfan, com he dit, neuro i vascular, pots fer els ultrasons. És que hi ha gent que no entenc com s'inventen aquestes maquinetes. Si agafen, em foten uns ultrasons i segons reboten... Què és un ultrasó? Un ultrasó són unes ones d'una freqüència determinada. I llavors, amb les sondes aquestes que et posen a la panxa o que et miren aquí els teixits tous, els ratxos miren ossos i les parts dures del cos, com si diguéssim. Els ultrasons et miren els teixits tous i, segons com rebota el teixit, segons la distància que està, et fan una imatge. És al·lucinant. Però és que ara fan imatges 3D. Tu pots veure la cara del teu nadó abans de néixer. Tu tens també, si passem de tallar amb ganivet a tallar amb làser, amb electrobisturí, supersofisticats, no? Assajadors de vasos, tot va canviant i ajuda el metge a aplicar noves tècniques. Les catarates de mans o la cirurgia de l'ull no són com les ara, o les de les pedres dels uròlegs, no? Tenim, per exemple, els endoscops. Segurament us heu fet una broncoscòpia, una colonoscòpia preventiva, un tubo amb una càmera al final. És flipant. La ressonància magnètica, els físics que es van inventar això són uns genis. O sigui, la variació de l'espín magnètic de l'àtom d'hidrogen, que et faci una imatge, és una ida d'olla que te mueres, no? Vull dir, és molt fort. Després, a quiròfans, tot el dia estem innovant amb navegacions, planificacions. Ara, les unitats 3D estan fent models perquè es pugui practicar la cirurgia abans de fer-la. Al centre de simulació tenen simuladors per totes les tècniques quirúrgiques i altres tècniques que són complexes, perquè el primer punt que fa el metge no sigui en un pacient, sinó que pugui practicar abans, no? És com els simuladors dels avions. Tal qual. Anava a preguntar-te com és en el teu dia a dia hi ha més de planificació o d'haver de solucionar els pollastres incendis? Si miren el meu. A veure, jo intento planificar, però és impossible. Però és no només pel correctiu, sinó perquè al Valle també et demanen moltes coses d'avui per demà i com hem dit, si hem de buscar diners, si a mi em diuen ve algú teu de, no? La Cira, i em diu que hem de preparar una presentació per un projecte tal, doncs hem de fer de moment. I al final el dia a dia és molt variat, que també és el que m'agrada a mi. Sí, jo crec que tu t'adaptes bé als canvis, a les necessitats. Sí, aquesta marxa. La marxa m'agrada, el que passa que hem d'estabilitzar l'equip, perquè per això deia allò de l'enginyer resident, no? Perquè quan aprenen, marxen, perquè la indústria paga bé. Això és molt important, no perdre el talent, poder incorporar talent i retenir-ho. Clar, i tens el salari emocional, no? Que estàs treballant en un hospital públic, que estem fent coses molt xules, que veiem equips que no es veuen en altres centres ni en altres hospitals. Però clar, han de tenir ordre en el treball, que jo no sóc molt ordenada, no? Ja no ho sabes. Ets una gènia. I també tranquil·litat. 26 anys a Vall d'Hebron. Deixa de dir-ho. Canvis de Vall d'Hebron. Com veus ara Vall d'Hebron com ho veies fa 26 anys, aquest any que estem fent el 70 aniversari? No, no amb el teu àmbit, que també si vols, però ja ho has parlat una mica, sinó en general, Vall d'Hebron, com vas arribar i ara, quines grans diferències veus? O veus igual? Jo no el veig gaire diferent. Jo veig que tenim professionals supercompromesos, que són la pera limonera, vull dir, metges que són brillants, infermeres que saben com una persona
li fa mal una cosa i mira, que et posa un coixí així i li canvien l'humor i li canvien el dia, que pugen els ànims i que tothom està molt compromès i que, bueno, la gent tenen queixes perquè ens queixem a l'hospital, ens queixem però fem molt bé la feina, en general tothom. No el veig tan diferent. Sí que les tècniques avancen, com he dit, i potser anem refent, perquè a l'hospital Vall d'Hebron és un monstre en constant construcció. O sigui, jo amb el nostre equip, que ha anat canviant amb els anys, hem refet el Vall d'Hebron de dalt a baix. Hem fet, per dir-te alguns exemples, perquè és que són coses que són molt específiques del Valle. La unitat de cremats només està aquí. I la unitat de cremats és com un hospital per ser en si mateix, perquè té que tenir necessitats de clima, d'humitat, que el fa que hagi d'estar tancat. Has de tenir un quiròfan, uns crítics, una planta, una rehabilitació, un hospital de dia. Nosaltres allà, per exemple, el que deia, no?, de la complicitat de treballar amb els metges. Quan tu et cremes on sigui i després la mà va on t'has cremat. Llavors, tots els cremats estan amb les mans cremades, amb el que sigui les mans. Doncs vam buscar una solució perquè poguessin moure el llit, encendre la tele per veu, perquè no podien fer servir la mà. Per exemple, una cosa que a mi em va fascinar i que la gent no sap, anatomia patològica i microbiologia, el bichito. El bichito. El bichito. El bichito és, diguem-ho bé, no? Els microorganismes són molt importants perquè aquesta gent fan una feina de diagnosticar el més ràpid possible quin microorganisme tens per poder-lo tractar. Això, en el cas de la UCI o d'urgències, és crític. Gràcies a uns finançaments post-Covid, van poder robotitzar tot el procés que es fa, que era un procés supermanual, superfarragós, per fer créixer les colònies de bitxitos per saber quin microorganisme és. Això, ara es fan 2 cadenes robotitzades de producció i el temps de resposta és molt més ràpid, i amb això pots salvar vides. Parlaves abans del Covid. Recorda'm coses emocionants del Covid en la teva feina. Segur que van passar coses que recordes i que vas explicar a les teves amigues, a la teva família i que encara recordes. Emocionant no, va ser molt estressant, la veritat. O sigui, jo recordo anar amb el Ricard Ferrer pel Valle. Cap de la UCI. El doctor Ricard Ferrer, cap de la UCI. No, simplement ho dic per els nostres espectadors. Anàvem per l'hospital el cap de setmana mirant on podíem construir UCIs. I les vam muntar al centre de simulació, a l'hospital de dia, d'oncohemato, a diàlisis, a l'hospital de dia de neurorehabilitació de trauma. Tot això, els primers 100 llits que vam fer va ser sense que ens portessin res de fora, que jo tenia guardats 33 respiradors de l'UCI vella, que després em renyen perquè no llenço les coses, perquè ens van anar molt bé, però vam fer servir carros d'anestèsia. I del que dic, allà es va organitzar tot molt bé, perquè es va conceptualitzar que el metge d'UCI feia treball de metge de CDI i altres metges que no eren d'UCI li donaven suport. Que per un metge, no? Vull dir, tothom, teníem infermeres estudiants aquí. O sigui, jo crec que des de la direcció, el doctor Roman també, o sigui, ho van muntar molt bé i els que estàvem en segona línia de foc, ara, va ser molt estressant. Jo encara somio, em desperto alguns dies que penso que tinc un respirador a la ressonància que no he portat. 5 anys després, eh? Encara somio més d'un dia a la setmana. O sigui, llavors no recordes el Covid com grans emocions, sinó més estrès. La paraula que identifiques és estrès. A veure, sí que... estrès, sí. Sí que jo no havia vist tants malalts tan crítics i la gent de la UCI que els veies que ho estan passant molt malament, perquè es moria molta gent. O sigui, es va salvar molta gent, però també es va morir molta gent. I això, doncs mira, ara encara això sap greu. Jo vaig tenir la meva mare aquí. Estava muntant UCIs i anava a veure la meva mare que estava ingressada. Després va muntar el pavelló, també. Ho recordo més com a estrès. Després ja veure com fem i reordenem, perquè tot això entraven 20 pacients per urgències directes a la UCI cada dia. Llavors, amb la Rocío i el Ricard dient, el dilluns obrim no sé què, el dimarts obrim no sé quantos. I era divendres, dissabte, diumenge, dilluns, dimarts, i jo vaig dir, jo dimarts ja no tinc res més per muntar. És que no m'han muntat res més, ja no puc treure ja no en raja.
I per sort, després del tancament, el diumenge es va parar aquesta entrada massiva de 20 pacients cap a la UCI cada dia, perquè el crític era la UCI. Després, tot a l'hospital es van organitzant perquè van començar plantes verdes que no eren Covid i plantes vermelles. Al final era tot vermell, allò. Llavors, quin és el moment més trist o més dur que recordes en aquests 26 anys? El pitjor moment? No, cap. Tot és... No, a veure, el que passa que has d'entomar. Les feines tens moments complicats de dir, hòstia, no sé cap on tirar, però tires i riesgo-beneficio i avances. No tens una època o un moment determinat que va ser el pitjor moment a Vall d'Hebron? No, és que jo m'ho passo molt bé aquí. A veure, em canso, I treballo molt, però m'ho passo molt bé, principalment. O sigui, hi ha part de la feina que és més farragosa i avorrida, però la feina al dia a dia és superdivertida. Però què és el que més t'agrada de la teva feina? A mi, el que més m'agrada de la meva feina és com podem fer que els pacients i els metges estiguin millor. Ja sé que sona molt tòpic, No. Però, en plan, quan una Maria es repeteix molt, a mi em posa nerviosa. I haig d'anar allà a veure què passa. Perquè igual és que no hem format bé a la gent. Igual és que aquest equip hi ha alguna cosa que s'ha muntat malament o no s'ha explicat. O sigui, no poden anar les coses malament. Hi ha d'haver un per què. Llavors, aquesta cosa d'investigar m'agrada. Fer noves unitats i millorar com treballa la gent, m'encanta. Tot el tema de la humanització i de pensar en els pacients i de retar la indústria és la nostra raó de ser. O sigui, des de consultes externes que van posar a les teles als nens, perquè un nen quan veu una bata blanca plora. Pues els hi poses una tele dalt mentre el Rosés li està fent l'ecocardio i s'entretenen. O posem el portàtil de radiologia, que és una girafa, o els hi posem jocs, però també els adults. El tema de l'Smart Part, hem aconseguit que totes les dones de Catalunya puguin estar monitoritzades durant el part i caminar sense estar lligades amb un fil. Aquesta tecnologia, wireless, existeix a la indústria. S'ha de fer que la indústria mèdica incorpori aquestes innovacions que beneficien el pacient des del primer moment, que dissenyin pensant en el pacient. Fan màquines superbones que curen, que diagnostiquen, però la conceptualització i el disseny s'ha de fer pensant en equips que siguin més humans, que no facin por, que siguin menys invasius, que en la mesura del possible no facin mal. Llavors, totes aquestes coses són les que a mi m'agrada anar veient com des d'aquí podem ajudar, i si a mi em ve un metge d'aquests superbons que tenim, que tenen superbones idees i em proposa una idea nova, doncs això és el que em diverteix. O sigui, fer els quiròfans de la General jo m'ho vaig passar pipa, perquè van fer moltes coses que crec que funcionen molt bé. Sí, la monitorització, la traçabilitat d'instrumental que hem comentat, tot el tema de la logística, els circuits, vam dissenyar els magatzems perquè no ens entressin les caixes brutes dins dels quiròfans. Tot això, el que sigui, millorar la manera de treballar amb la participació de tots, perquè, clar, allà treballàvem en processos, no és allò de que jo lo veu així i l'altre el veu d'una altra manera. Juntar tots els punts de vista, els saladors estan supercontents, perquè ja no ens criden, porta'm això, si no tenen una app que els van llistant la feina. Si s'ha d'intentar tenir cura de tothom. I això és el que a mi em diverteix, millorar. I t'apassiona. Sí. Escolta, i el tema de ser dona, enginyera, dona cap, i a més, quan penses en l'equipament, i ara parlaves de l'Smart Part, penses en equipament que farà bé a la dona també? Això ho tens molt present? Jo he viscut en un món en teoria d'homes, sempre, però jo és que això de les diferències entre homes i dones mai l'he tingut clara, perquè a mi ningú m'ha fet cap diferència, no la sento. Sí que sé que jo tinc moltes enginyeres treballant amb mi i ho fan superbé. Els homes també ho fan bé, però vull dir que hi ha moltes enginyeries biomèdiques, perquè no sé per què és una especialitat que agafen més les dones. Però jo mai m'he sentit discriminada, vull dir que jo he estudiat enginyeria i he estat al club de rugby d'enginyers. O sigui, allà ja em vaig curtir i ho vaig veure tot. I no he tingut mai cap problema en aquest sentit. I en quant als equips mèdics, doncs és això, la humanització que parlava, en el cas de les dones, és molt més complicat, perquè tradicionalment els equips mèdics els han dissenyats enginyers homes
alemans, americans, anglesos, holandesos, italians una mica, i no pensen en la invasió que suposen alguns equips mèdics també per la intimitat de la dona, no? I això també és un projecte que no faré un spoiler ara, que estem treballant i que ja parlarem més endavant. Bueno, però sí, volia parlar també del futur. Què és el que ens espera? Cap a on va l'equipament del futur? L'equipament mèdic va cap a la digitalització, la integració de les dades i la intel·ligència artificial. I com he dit, és un sector i una indústria que està molt atomitzat i que hi ha molts genis. I que aquests genis han de treballar amb els metges, amb el BIR, amb l'Institut de Recerca. Estem intentant també impulsar aquestes inventitos, no?, que dius, un metge té una idea, es troba amb un físic, amb un enginyer, amb un no sé què. Ara està tot molt amb les dades i tal, però els equipaments mèdics i la innovació en el tractament és molt important. I jo crec que com a hospital ara no ens dona temps, perquè el dia a dia estem comprant ara com bojos i mantenint, però jo vull col·laborar més en aquesta línia de tenir idees, de fer brainstorming i noves tècniques i nous tractaments, perquè és com s'avança en la medicina. I ara està tot el tema dels bessons digitals, que serà la bomba, perquè vull dir, ja hi ha empreses, nosaltres a Vall d'Hebron, com saps, tenim un projecte finançat per la Comunitat Europea per desenvolupar bessons digitals en diferents línies que ens han demanat els nostres especialistes, no? I la indústria ja ho estan fent servir. Les empreses estan decidint si abandonen la recerca o no d'un fàrmac per el resultat d'un bessó digital in silico. Això serà la bomba. Ja està sent. Sí, però Més serà encara, molt... desenvoluparà més. Escolta, ens has explicat moltes coses de la teva feina, del teu dia a dia. Explica'ns alguna de la teva vida personal. Què t'agrada fer quan no treballes? Quantes hores treballes al dia? Treballo moltes. Quantes? No les diré. No les diré. Treballo moltes. Quan haguem de fitxar, tu superaràs les hores, no? Sí, m'hauran de pagar moltes hores extres. Però bueno, és igual. Però treballes aquí o estàs també connectat tot el dia? O... No, a veure, jo el telèfon de l'hospital el tinc sempre encès i jo me'n recordo que quan ens vam quedar sense llum, que ens van trucar a les 4 de la matinada, que vam haver de venir aquí tots corrents, i que els de la UCI, que van ser uns supercampions, o sigui, estaven intubant amb el telèfon mòbil, ventilant amb els embús, i nosaltres anàvem a carregar a l'infantil perquè els respiradors tenien 3 hores de bateria, però clar, quan s'acabava la bateria anaves a carregar a l'infantil i tornaves. Allò va ser terita marinerita. Però bueno, el meu temps llibre el que m'agrada és fer surf. A mi estar a l'aigua, sí. I això em relaxa molt. No sóc la millor surfera del món, ho faig molt malament, però m'ho passo pipa. I agafar la onada també és una cosa de paciència, d'estar allà flotant, mirar el mar, la posta de sol, i quan l'agafes és una sensació... Ho fas molt d'hora. O d'hora o tard, segons les onades. El surf no és com el tenis, que a les 8 vaig a jugar a tenis. Vas on hi ha onades, a l'hora que hi ha onades, a la marea que toca, etc. Vull dir, això és el que em distreu. I nedar també. I nedar a festa amb els amics. Ja tens les vacances planificades? Fas No. moltes vacances aquest any? Encara no, perquè depenem de les llums quirúrgiques que hem de canviar aquest any a la General, que s'han quedat obsoletes. A la General vols dir els quiròfans de la General, no? Sí. Aquest any canviarem... S'han quedat obsoletes, però que ningú es preocupi. Funcionen bé per operar, Funcionen no? bé, però els proveïdors ens han dit que com tenen 15 anys ja no tenen recanvis. Nosaltres hem canviat 6, tenim guardades 6 per si s'espatllen, tenir els nostres propis recanvis de les llums velles. Aquest estiu canviarem la meitat dels quiròfans, perquè quan els quiròfans baixen, perquè la gent ha de fer vacances, baixa l'activitat a l'estiu, doncs farem la meitat i l'estiu que ve farem l'altra meitat. Aquesta és la feina també, no?, de planificar, de dir, quan les coses queden obsoletes s'han de comprar amb temps, s'ha de planificar quan es canvien i normalment quan els metges fan vacances és quan nosaltres podem fer més preventiu, fer obres, canviar equips, sobretot els equips que són estructurals. I no sé quan faré vacances, però ja les faré. Sí, perquè és necessari fer vacances. Sí. Tot i que et veig bé, et veig enèrgica, et veig desperta... Molt bé. Com tu, igual. Estàs molt bé amb les 3. Igual serà bé que tu. Escolta, una pregunta que sempre faig a tothom, però què vols ser quan siguis gran?
No tinc ni idea. Jo soc... No planifico a llarg termini, no m'agrada. Però veus en el mateix càrrec... Però veus quan fent una sigui altra gran cosa. espero no treballar i estar fent surf en una Quan platja. siguis gran vol dir d'aquí 5 anys, per exemple, que seràs més gran que ara. No, d'aquí 5 anys Que seré fora igual de jove que ara. Però què et veus? Quan sigui gran... No, doncs jo crec que el mateix, si no me n'he cansat, però amb les noves tecnologies que vingui i els nous reptes que ens posi aquest hospital, que no sé si seran econòmics, tècnics, científics o com serà, però ja els anirem veient. Com he dit, que era surfera, que quan venga la ola ja l'agafarem. Molt bé. Escolta, em fa l'efecte de que podies explicar-nos moltes històries de coses surrealistes que han passat a Vall d'Hebron i que has arreglat. No sé si tens alguna que vulguis que recordis surrealistes. surrealista o d'aquestes que a última hora salves o coses imprevistes que aconsegueixes miraculosament. No sé si vols explicar-nos alguna cosa més d'aquestes que t'hagis deixat. He après molt de teatre al Vall d'Hebron, teatre, perquè els proveïdors és com un fronton, que jo dic, els has d'anar acorralant perquè vinguin ràpid, perquè si hi ha només un equip de préstec ens el deixin a nosaltres i no un altre. Jo me'n recordo un dia que estava parlant amb una transportista de DHL que ens havia de portar no sé què. No, és que això ve per tren i no sé què. Dic, no m'ho pots portar amb avió, que hem d'operar demà passat? I al final vaig plorar tant que me'l van enviar per avió. Vull dir que a vegades has de Tot el fer... dia negociant, regatejant, Bueno, no regatejant. mentint una miqueta. No, mentint no m'agrada mentir. A mi. Bueno, teatre, Teatre del bueno. Teatre del bueno, però no mentir. Perquè era veritat. El que li estava dient a aquella senyora era la veritat, que necessitàvem aquella peça perquè teníem una cirurgia. No és mentir, és plorar una miqueta. Escolta, aquesta passió que ens has demostrat, digues per què em recomanaries a la gent que es dediqués al que es dediques tu. Perquè és un món apassionant que cada dia aprens. Jo cada dia descobreixo un equip que no sabia que tenia o que té una funcionalitat diferent i que al final estem en un hospital públic i treballem per la sanitat pública i no estem fent bombes ni tràfic de persones. Vull dir que estem fent una feina supernoble. Salvar vides. Salvar vides amb grans professionals que a mi m'inspiren, els nostres metges i les nostres infermeres. I que la tecnologia mèdica, tot i que hi ha coses que triguen a arribar perquè està molt regulat, és una tecnologia que evoluciona superràpid i que fa coses meravelloses que mai t'hauries imaginat. És que és un gran món desconegut, que la gent no sap com funcionen les màquines que els hi curen. Jo al·lucino que per llei no hi hagi d'haver un enginyer en un hospital, ho torno a dir. Tu imagines una central nuclear sense un enginyer? Clar. Això està regulat, el nostre no. Que pot venir un filòsof aquí a fer la meva feina, saps el que vull dir? I és supercomplexa, s'ha de conèixer. Jo sempre els dic al meu equip quan han de comprar una cosa, no? Perquè tu has de definir. Dic, això què fa? Què cura? Què medeix? Com ho medeix? Quina tecnologia fa servir? I nosaltres, com he dit que som traductors, hem d'explicar als metges que això ho fa d'aquesta manera, això d'una altra. Hi ha metges que a vegades fan servir els equips i ningú els ha explicat els riscos que tenen, no? I això forma part de la nostra feina també, no? Els electrobisturís, l'altre dia ens feien la consulta si poden operar amb 2 electrobisturís alhora, com s'ha de posar les plaques, són coses que nosaltres a vegades també hem de consultar al fabricant, perquè no són trivials. I aquesta solvència tècnica per garantir la seguretat i la disponibilitat dels equips i la renovació i que tot estigui perfecte i funcionant és el que a mi m'agrada i el que crec que la gent quan ve aquí... És que és molt divertit. És molt divertit. Jo crec que amb aquesta quasi hora, al final, veus com ha estat fàcil i ha sortit sol, amb aquesta quasi hora crec que la gent s'ha fet una idea del que feu, del que fas, i s'ha conscienciat de la importància del vostre col·lectiu i de la importància que hi hagi enginyers en un hospital. No sé si... Hi ha més gent treballant en l'entorn, no només de l'hospital. Vull dir, treballem amb l'ICS, amb el centre corporatiu, que ens ajuda molt la gerència de compres i que se'ls hauria d'haver fet un monument, perquè en el Covid són els que ens van comprar els respiradors, totes les EPIs i les mascaretes, i van treballar com animals, igual que nosaltres. El CatSalut, que és és la nostra asseguradora i és qui ens fa les noves plantes i ens compra l'equipament. Ara està saludant els jefes, no? Ens cuiden molt bé perquè no hem parlat i és tot un ecosistema. I després les societats científiques i els col·legis d'enginyers que també treballen
per formar aquests professionals, no? I que estan lluitant doncs, perquè hi hagi aquesta formació més reglada. Perquè els enginyers clínics en el Vall d'Hebron doncs, som un equip. Cada cop les unitats de tecnologia mèdica es van fent més grans perquè la tecnologia es va complicant. I en un hospital petit, doncs igual hi ha una persona i està sola. I hem de fer xarxa, perquè si tu tens un dubte o necessites alguna cosa, doncs truques als teus col·legues que estan fent el mateix que tu. Clar. Perquè aquí la resta no sabeu de lo nostre, no? Igual que jo no sé de lo teu. Bueno, Llavors, una mica sí, tu has saps. de fer xarxa amb els enginyers clínics que hi ha a tot arreu. I també amb la indústria, clar. Algú més que vulguis agrair? Algun jefe més que Vull vulguis? agrair al Fran per aquesta entrevista que m'ha fet. Espero que hagi estat bé, Raquel. A mi em feia molta il·lusió entrevistar-te i jo crec que era molt important que la gent et conegués i conegués la vostra feina. Per tant, moltes gràcies per fer Vall d'Hebron a nosaltres durant, ho sento, 26 anys. Dale. Vinga, gràcies. Moltes gràcies.